Molt bona tarda a tothom. Avui tenim dintre d'aquí de la secció de Ciència i Tecnologia a l'Institut d'Estudis Catalans la presentació d'una conferència que és Aprenentatge Automàtic Preserva la Privadesa, que és el discurs de recepció de Vicenç Torres Reventós com a membre corresponent de la secció de Ciències i de Tecnologia, que farà doncs, el seu discurs d'ingrés amb un tema que és especialment candent en els nostres dies. Ara venim d'una reunió de la secció i precisament derivat d'altres temes, parlem d'estadístiques i en qualsevol moment surt l'aprenentatge, la intel·ligència artificial, els efectes econòmics, els efectes socials, els efectes ètics, perquè és un tema que ens preocupa molt ara, la privadesa, i per tant doncs, gaudirem de del seu coneixement en aquest tema i de l'experiència que ens pugui transmetre. Doncs, dono la paraula al Josep Domingo, que farà la seva presentació i començarà la sessió. Doncs, tinc l'honor i el gust de presentar en Vicenç Torra com a nou membre corresponent de la secció. Vicenç Torra és llicenciat i doctor en informàtica per la Universitat Politècnica de Catalunya, i la seva recerca és en l'àmbit de la intel·ligència artificial i també de la matemàtica aplicada. Doncs dins de la intel·ligència artificial és expert en raonament aproximat, conjunts difusos i presa de decisions, en fusió d'informació i també en privadesa de dades. I per la part més matemàtica treballa en integrals i mesures no additives i també en estadística, control d'inferència. És fellow de l'I3E i de l'EURAI, i és membre electe de l'Institut d'Estadística Internacional i a hores d'ara és membre del Consell Assessor d'Ètica del projecte Human Brain. La seva vinculació en aquest moment... ella ha estat en diverses institucions, ha estat professor a la seva etapa més júnior de les Universitats de Lleida, la Rovira i Virgili, de la UOC i després de l'Autònoma com a associat. Ha estat durant molts anys científic titular i després investigador científic a l'Institut d'Intel·ligència Artificial del CSIC i actualment és catedràtic de les universitats de Menú, és encara crec que temps parcial catedràtic de la Universitat de Menú a Irlanda i ocupa la càtedra Wallenberg d'Intel·ligència Artificial a la Universitat d'Umeå a Suècia. Doncs en tot cas crec que amb això ja queda prou introduït, no sé si m'he deixat res i la paraula potser és del... No t'has deixat. M'has dit tot. Primer de tot volia agrair a la Secció de Ciències i Tecnologia per haver-me fet membre corresponent, en especial a l'Alícia Casals i sobretot en Josep Domingo. Jo parlaré de... primer intentaré compartir la pantalla. Suposo que es veu. Jo parlaré, com he dit, sobre l'aprenentatge automàtic que preserva la privadesa. La privadesa de dades és una de les meves línies de recerca. I llavors, el que intentaré fer és sobretot presentar dos exemples il·lustratius que motiven explicaré després com resoldre els problemes que aquests dos problemes o els dos exemples plantegen. I bé, com veurem, són dos exemples relacionats amb privadesa. Llavors, primer, abans d'aquests exemples, només a mode a manera de context, parlaré de l'anàlisi de dades i l'aprenentatge automàtic i per tal de veure com enllaça això amb els problemes de privadesa. Bé, llavors, comencem així pel context. El context és l'anàlisi de dades i models basats en dades. Llavors, com he sabut, el que tenim és... els models basats en dades, el que tenim és una base de dades i després, a partir d'aquesta base de dades, nosaltres el que pretenem és construir un model que fa servir aquestes dades per predir o per ajudar a prendre decisions. Aleshores, per construir aquests models, doncs tenim uns algoritmes d'aprenentatge automàtic
o estadístics, models estadístics que ens permeten doncs, arribar a construir aquest model. Llavors, una vegada tenim aquests models, doncs, és clar, el que es vol fer és aplicar-los en un entorn concret. Llavors, bé, aquest seria el model que hem obtingut del pas anterior, que està construït a partir d'unes dades. Hem fet això en el Departament d'Estadística, el Departament d'Informàtica, els que construeixen o analitzen les dades, i després el tenim, diguem-ne, en producció, llavors l'apliquem a les dades. Si nosaltres hem construït un model mèdic, doncs el que tindrem llavors són les dades d'un pacient concret, aplicarem el model i això ens donarà una predicció. Llavors, bé, de forma informal, el que fem en aprenentatge automàtic o de forma semblant en estadística és accedim a les dades de la base de dades, fem una anàlisi exploratòria d'aquestes dades i després construïm diversos models considerant doncs, diversos tipus de models per veure doncs, quin s'ha de tenir a les nostres dades i després quin és el que ens dona un resultat més bo. Això, evidentment, bo depèn de moltes coses, la predicció, si és bona o no, i després, evidentment, hi ha altres aspectes, en particular ara dins de l'intel·ligència artificial es parla de que doncs, els models siguin explicables i no hi hagi biaix, etc. Com a exemple, doncs, bé, podríem considerar la predicció de la durada d'un ingrés hospitalari i llavors el que tindríem són, inicialment, tindríem un conjunt de dades de pacients que han estat ingressats i llavors considerarem diferents factors a partir d'aquestes dades i això ens... Bé, a més tenim en compte, doncs, com que han estat hospitalitzats, sabem la durada de l'ingrés per a aquestes persones, llavors construïm a partir d'això el model. Llavors, en aquest cas, evidentment, el que és bo és que la predicció que obtenim amb el nostre model s'assembli doncs, a la que ha estat en realitat el temps d'ingrés dels pacients. Llavors, bé, aquest exemple d'aquí és diguem-ne, massa complexa i ara per il·lustrar faré servir un exemple una mica més senzill i simplement el que tenim és, no es veu gaire, però aquí el que tenim són edats i llavors tenim aquí el nivell d'ingressos. Llavors, cada punt en aquesta imatge de l'esquerra el que tenim és doncs, informació de quan cobra diferents persones amb la seva edat. Llavors, en l'eix X tenim l'edat, i en l'altre eix, en l'eix Y, tenim el sou. Llavors, doncs, fem un model. Aquí és un model quadràtic, com apareix aquí sota. I llavors, doncs, podem tenir una estimació del sou a partir de l'edat. Llavors, bé, doncs, evidentment, el primer pas seria el d'aprenentatge o de construir el model. Després tenim el pas de la predicció, que ens calcularà el sou i llavors podem calcular els ingressos d'una persona concret. Si nosaltres sabem la seva edat, aplicarem el nostre model i coneixerem els ingressos. Bé, això és el context. Volem poder fer servir les dades per construir models i fer prediccions. Llavors, aquí, doncs, on intervé la privadesa? Bé, dit d'una altra manera, quines qüestions poden ser rellevants en relació a la privadesa? Bé, la primera qüestió és qui té accés a les dades. Evidentment, això és important, això és el que es tracta en el control d'accés i llavors trobem que en un hospital doncs, tindrem grups de gent diferents que han de tenir accessos o permisos diferents a les dades. És diferent la persona que està a admissió, que potser només accedirà a la informació de la nostra adreça o
el número de targeta sanitària, el personal mèdic, que tindrà, evidentment, altres accessos i podrà modificar, per exemple, la malaltia. Després, els de farmàcia, que podran tenir també informació sobre les nostres les contraindicacions, les nostres al·lèrgies, però no canviaran la malaltia, etc. Cada persona en l'hospital tindrà uns papers diferents i tindrà uns accessos diferents. Però això, el control d'accés no és suficient. Això és el que mostrarem els exemples. Perquè a vegades pot semblar que l'accés és apropiat. Una persona en un determinat paper ha de poder fer un determinat càlcul, però hi ha inferències o coses que pot determinar aquesta persona que, diguem-ne, no haurien de ser permeses. Això és que podria passar que, tot i que l'accés sembla apropiat, la informació a la qual accedeix permet fer inferència d'informació que realment nosaltres no volem que es divulgui. I aquí hi ha uns exemples d'això. O sigui, suposem, no, que donem una base de dades, un conjunt, és possible trobar algú en aquesta base de dades que nosaltres suposem que no es trobarà. Podem descobrir informació confidencial a partir d'una visió restringida, si només donem unes poques variables de tota la base de dades. O fins i tot, si nosaltres tenim informació agregada, és possible descobrir informació confidencial a partir d'aquesta informació agregada. I de la mateixa manera, igual que pregunto sobre informació agregada, ens ho podem preguntar sobre un model. Bé, doncs, si això és possible i ens cal evitar-ho, llavors com ho podem resoldre? La privadesa de dades tracta aquest tipus de problemes. Per poder-ho tractar, jo en particular vinc d'un món informàtic, nosaltres el que volem és fer un programa que ens asseguri o ens garanteixi que la privadesa no, o que la divulgació no es realitza. Llavors necessitem poder formalitzar què vol dir privadesa. Llavors la privadesa és una definició computacional. Llavors, abans de passar en això, donaré dos exemples que motivaran el que ve, diguem-ne, les definicions computacionals i definirà com podem resoldre aquest problema. Llavors, el primer exemple correspon a donar a un investigador una base de dades. Llavors, nosaltres suposem, no, que tenim un investigador. En els dos casos, la representació o la formalització del problema és similar. Nosaltres tenim algú que és, diguem-ne, la persona que vol construir aquest model o vol fer aquest anàlisi de les dades. Per tant, té una funció a calcular, vol construir, per exemple, el que seria la regressió que he ensenyat abans sobre el sou en relació a l'edat. I llavors, per poder fer aquest càlcul, bé, doncs necessita la base de dades. Llavors, una primera opció seria li donem a aquesta persona la base de dades que necessita, no cal que sigui tota, li donem allò que li fa falta per fer el seu càlcul i llavors, bé, la persona, doncs, la investigadora farà el seu model i ja està tot resolt. Val? Per exemple, com dèiem abans, doncs, la predicció del temps que la persona està ingressada a l'hospital. Bé, quin és el problema? O per què això pot ser un problema de privacitat? Bé, doncs la raó és que, diguem-ne, el que en podem dir, la anonimització naïf no funciona. Si nosaltres només eliminem els noms i les targetes sanitàries, com és ben sabut, això no pot no evitar la reidentificació. Pot no impedir que nosaltres, o en aquest cas la investigadora que rep les dades, pugui trobar persones que coneix a la base de dades. I això és així perquè
pot haver-hi informació en les dades anonimitzades que implica la revelació d'informació confidencial. O sigui, aquí, encara que traguem el nom del Vedder en aquesta imatge, evidentment, tothom és capaç de trobar-lo. Ara, d'aquí ens referim. Aquí hi ha un exemple més concret. Suposem que tenim una base de dades relacionada amb el problema anterior de predir la durada d'ingrés a l'hospital. Aleshores, suposem que tenim considerem molt poques variables, només aquestes d'aquí, l'any de naixement, població, etc. Tenim aquestes. Llavors, pot passar que unes poques variables ja ens permetin trobar una persona. Suposem que tenim aquestes. Llavors, ens trobem trobar que si considerem poblacions petites, aleshores el nombre de registres o el nombre de persones que poden correspondre en la realitat a les dades que hi ha a la base de dades, doncs pot ser que només sigui una persona, com seria en aquest cas d'aquí. Tenim un poble petit i llavors resulta que en un any només hi ha nascut una persona, doncs és evident que amb independència del que valguin totes les altres variables, i encara que només en tinguem dues, doncs nosaltres podem trobar aquesta persona en la base de dades. I llavors, a més, evidentment, no només trobem la persona, sinó que a més podem trobar informació confidencial relacionada amb aquesta persona. Això, de fet, és un problema que ha aparegut moltes vegades i hi ha hagut diversos casos de forma o molt similars en aquest. Els més coneguts són els d'AOL i Netflix. El primer correspon a un històric de cerques i el segon a avaluacions de pel·lícules, on investigadors van aconseguir trobar persones concretes a dintre de les bases de dades. El que passa en general és que, si tenim dades de grans dimensions, doncs la probabilitat de que hi hagi un registre corresponent a una persona, a una organització, és molt alt. I llavors això ens portaria a una identificació de la persona. I després també passa que a vegades hi ha, encara que el conjunt de dades tingui molt poques variables, poden ser que aquestes dades siguin fortament identificables i aleshores sigui possible trobar. Aquest seria el cas, per exemple, d'informació relacionades amb mòbils. Si nosaltres tenim un registre de les posicions d'un mòbil, doncs és probable que l'única persona que viu a casa nostra i que, a més, treballa a la nostra oficina, doncs siguem només nosaltres. Aleshores, doncs només la posició al vespre i la posició durant el matí doncs pot ser suficient per identificar la persona. Això seria aquest cas. El cas de grans dimensions, doncs els exemples serien més típics serien de compres. Uns pocs productes de la nostra bossa de compres no ens identifiquen, però si nosaltres tenim en compte tot el munt de coses que nosaltres comprem, doncs probablement llavors som únics. I per tant, és possible trobar-nos en la base de dades. Bé, llavors, què és el que provoca aquest cas o aquest tipus de situació? Bé, doncs, això ens causa dos problemes. Un és la divulgació de la identitat. Seria el cas de trobar una certa persona en l'hospital, en les bases de dades de l'hospital, o trobar una persona en la base de dades d'una botiga. Però després hi ha un altre problema, que seria el de la divulgació d'un atribut, que és trobar o inferir informació relacionada a la persona. Doncs, per exemple, la malaltia de la Joana, una vegada l'hem trobat en la base de dades de l'hospital, o el que ha comprat la Colometa, una vegada l'hem trobada en la base de dades de la botiga. Aquests dos tipus de divulgació, evidentment, són problemàtics. I aleshores, hi ha mètodes que intenten evitar això aquest problema quan nosaltres publiquem o compartim una base de dades.
En general, com he dit, el que ens passa és que el trobar primer la persona normalment ens implicarà la divulgació de l'atribut. Si trobem una persona en el registre de compres, doncs llavors probablement sabrem què és el que aquella persona ha comprat, a part de les coses que ja sabia. Bé, el segon tipus de situació és, diguem-ne, semblant en el cas d'abans, on tenim la investigadora o la persona que vol fer l'anàlisi, i llavors nosaltres volem fer el càlcul, però en aquest cas no li donarem la informació. Aquesta ratlla d'aquí significa que la base de dades no es transmet a la investigadora, sinó simplement se li permet preguntar què és allò que vol, que és aquesta fletxa d'aquí, ens passa la informació i després del que vol, i després nosaltres només li donem el resultat. Llavors, això també pot dur a problemes de confidencialitat. Un exemple és el càlcul dels ingressos mitjans. L'ingrés mitjà d'un conjunt de persones, un pot pensar que són dades, això no són dades personals, perquè és un valor agregat i, per tant, això no és cap tipus de problema, però això no és sempre així. Com a exemple, agafaré simplement, doncs, calculem la mitjana, aquí simplement farem una mitjana de sous i veurem un dels problemes que podríem trobar en aquest cas. Bé, abans de l'exemple concret, que posaré aquí uns números, per què això no funciona? Bé, això no funciona perquè a vegades en el resultat hi ha traces d'allò que teníem en la base de dades que, encara que no li ensenyem a la investigadora, doncs es transmet en el càlcul o en el model. Hi ha una traça, una informació que és allà, i això ens permet notar què és el que hi havia a la base de dades original. Per exemple, aquest és l'exemple que faré servir, no? Suposem que tenim una base de dades amb sous o amb ingressos per unitats dels departaments d'un hospital i tenim també per poble i volem fer uns promitjos. De forma semblant, podríem tenir promitjos de sous per poblacions en general i tipus de feina, etc. Llavors, el que descobrirem és, doncs, que si nosaltres tenim una població on només hi ha una única persona rica, doncs el resultat del càlcul ens pot donar informació sobre si aquesta persona està tant a la unitat de l'hospital o no. Llavors, bé, agafaré aquest exemple d'aquí. Suposem que tenim aquest conjunt de dades. Llavors, bé, els ingressos són tots bastant similars i el que obtenim és aquesta mitjana d'aquí. Si nosaltres afegim una persona amb un sou molt alt, per exemple, suposem que en el que viu d'una Abdúlia, amb uns ingressos de 5.000 euros, aleshores, evidentment, el que ens passa és que el valor promig ens afecta molt significativament la mitjana. I, per tant, només en publicar la mitjana, suposant que en aquesta població només pot ser ella la que té un sou molt alt, llavors, evidentment, podem inferir que aquesta persona rica és entre els pacients de la unitat. O sigui, com he dit, el que tenim és que el resultat ens dona una certa informació, hi ha una traça d'allò que teníem en la base de dades original, tot i que doncs el que tenim és una informació agregada. Un altre exemple corresponent a una regressió és quan nosaltres també tenim un punt que ens afecta enormement al model, d'acord? Doncs si nosaltres tenim aquí l'exemple d'abans, que tenim els sous, no, per l'edat, aleshores construïm el model, això ens dona aquesta recta d'aquí, bueno, no és una recta, perdó, aquesta corba, i llavors, bé, si nosaltres hi afegim a aquest punt, suposant
que a més ara Doña Dúlia és jove, aleshores el que passa és que la corba se'ns desvirtua completament i mentre aquí tenia el coeficient del terme al quadrat era 0,5, aquí és ja gairebé 0, és totalment plana. Per tant, podem, encara que no, com he dit abans, aquí no estem accedint a les dades, només accedim abans a la mitjana i ara només accedim al model. O sigui, l'única cosa que veurà la investigadora és això, i abans hauria vist això. El fet de veure això li pot ja donar la seguretat de que tenim a Dona Obdúlia a la base de dades. De la mateixa manera que abans, només amb el resultat, amb aquests resultats d'aquí, pot saber si aquesta persona és a l'hospital o no. Perquè, com he dit abans, aquestes dades no són visibles. El que tenim és que la persona realitza la pregunta, diguem-ne, i obté només el resultat, però els valors concrets de la base de dades no hi accedeix. Però tot i així, doncs, pot saber si aquesta persona ha estat en l'hospital o no. Bé, llavors, com es pot resoldre això? O quines maneres hi ha? Bé, el primer problema és que ens cal definir què és privadesa i això, la formulació, és el que fa el que es diu models de privadesa. Són definicions computacionals. És a dir, anem a definir què volem dir amb privadesa i després doncs, construïm algoritmes per poder-ho resoldre. El primer, parlaré bàsicament de tres models de privadesa. El primer correspondrà al primer exemple que he fet abans, que nosaltres li donem a la investigadora una base de dades i els altres dos corresponen al segon tipus de problema, que la investigadora està fent un càlcul, no veu les dades i només veu el resultat del càlcul. Llavors, aquí el que nosaltres fem és agafarem la base de dades i li volem transmetre la base de dades perquè faci la investigació. El que normalment farem és que no li passem la base de dades original, sinó que nosaltres farem una modificació i li donarem una base de dades una mica diferent i volem que aquesta base de dades satisfaci unes propietats que ens impedeixen trobar una persona concreta a la base de dades. Llavors, com he dit, a partir d'aquesta base de dades original, nosaltres li donarem una base de dades una mica diferent. I llavors, un dels models és la canonimitat, que el que fa és, al fer la transformació, el que farem serà una modificació dels registres, canviarem una mica les dades de la gent, de manera que cada persona és indistingible amb unes altres K menys 1. O sigui, que hi haurà grups de K persones que seran iguals, de manera que no els podrem trobar. No seria com si amaguem el Darth Vader amb K menys una persona més, els fem tots iguals, els vestim tots de negre o el passem ahí de blanc i llavors així no el trobarem entre els altres. Fem grups que són indistingibles, són un conjunt d'anonimitat. Com ho podem fer, aquestes transformacions? Bé, hi ha moltes maneres de fer-ho, de fer les transformacions. Una és afegint soroll, l'altra és fent generalitzacions del tipus de transformar poblacions, per exemple, a comarca, que llavors hi haurà menys granularitat. Jo parlo ara que una de les maneres és fer micronegació, que és fer grups i publicar-ne la mitjana. Llavors, com funciona això? Bé, això en aquest cas el que correspon és, aquest és el mateix conjunt de dades inicial, el que hem agafat abans, tenim els punts corresponents a edat i sou, i el que fem, suposant que nosaltres volem fer grups de com a mínim 3 persones, bé, doncs fem els grups, no? Agafem com ja està fet expressament, doncs fem els 3 grups, que es veu clarament quins són, i llavors simplement el que farem és, en lloc d'agafar les dades, en lloc de donar les dades que teníem inicialment, el que fem és calcular el centre d'aquests grups i substituïm cada punt per aquests centres. O sigui, aquí hi ha el pas de calcular els centres. I després el que fem és canviem les dades originals
per aquestes d'aquí. I ho fem substituint cada individu d'aquí per aquests que tenim en aquí. O sigui que, de fet, aquest punt no és un únic punt, sinó que són quatre, diguem-ne, serien les dades de quatre persones. Hi ha quatre persones que els hem fet, que hem fet igual. Això es veu aquí. O sigui, això seria una de la gent. És el grup aquest primer de la... d'aquí baix a l'esquerra. I llavors el que farem seran aquests quatre són iguals amb aquests valors d'aquí. Això es formalitza mitjançant un problema d'optimització i es pot, bueno, s'obté d'aquesta manera els punts. Evidentment, no, el fet de fer aquests grups no és suficient, perquè nosaltres volem que aquestes dades siguin útils. Si no, simplement podríem agafar tota la gent, la posem tota junta, fem la mitjana i amb això ja hauríem acabat. Però això, doncs això no va bé. Llavors, nosaltres el que ens interessa és també preservar la utilitat. Què vol dir preservar la utilitat en aquest cas? Bé, doncs el que volem és que si nosaltres abans volíem saber quin era el sou d'inequent, doncs el mateix ara. O sigui que a nosaltres ens interessa que això també ho puguem calcular. I el que volem és que a l'hora de protegir, de fer aquests càlculs, doncs els resultats ens doni similar. Aquí es veu, diguem-ne, aquí seria el model que hauríem fet primer i aquí el model després de fer la microagregació. Evidentment, això està afectat pel valor dels registres, llavors podríem fer, bueno, diferents proves. Jo ja he treballat en mètodes d'aquests i, en particular, utilitzant microagregació difusa, que correspon a fer que els límits entre les classes no és tan nítida. Vol dir que aquí nosaltres fem tres grups, que són, diguem-ne, aquests tres, i cada element es queda a la seva classe i ja està. I amb la partició difusa el que tenim és que els límits entre els grups no són tan clars i aleshores això ens permet que si considerem un atacant que vol saber on són els registres original, ho té més difícil. I a més té algun avantatge en relació a la influència de les dades atípiques com podria ser el de Donald Abdulia. Molt alt. Bé. Ara passarien al segon tipus de problema, el problema de que teníem la investigadora on no accedien a les dades, però sí que calculava un model o feia un càlcul a partir d'aquestes dades. Llavors, hi han dos, parlaré de dos models de privadesa. El primer és el que se'n diu privadesa diferencial, que va definir Dworkin fa anys, gairebé 20, i després un model que hem definit nosaltres. Llavors, en el cas de la privadesa diferencial, la idea és, com he dit, aquesta persona no accedirà a les bases de dades, diguem-ne, això és el que hi ha al límit del sistema. Aquesta persona fa la pregunta, que serà f de x, vol calcular f de x, i el que vol la privacitat diferencial és que el resultat no variï massa si hi ha un registre, no depengui massa de la presència o absència d'un registre. La idea és que si nosaltres tenim un conjunt de dades i tenim un resultat, el fet d'afegir una altra persona a la base de dades, això no ha d'afectar el resultat, perquè si no l'afecta gaire, llavors no podem deduir que aquesta persona era a la base de dades, que seria el cas de tenir Donald Abdulia amb el seu salari tan gran a dintre del conjunt. O sigui, el que no volem és que el fet d'afegir-la a ella ens canviï significativament el resultat. Per tant, el que volem, diguem-ne, el model es basa en això. El resultat no depèn massa de la presència o no d'un registre. Llavors, com es fa això? Bé, aquesta és una definició informal, hi ha una definició formal basada en probabilitats, però la idea és la,
és la següent. En lloc de calcular f de x, el que fem és calcular una funció g de x que es defineix a partir de f de x amb algun element aleatori, introduint-hi soroll, de manera que aquesta, això que he dit de no depèn massa, sigui possible. Com es fa això més, de forma més concreta? Bé, doncs el que tenim és que en lloc de f de x, el que fem és afegir... Bé, ara estic parlant suposant que el resultat és numèric. O sigui, això seria en el cas, com he dit abans, de calcular la mitjana de sous. Per tant, f de x és un número. Llavors, el que fem és afegir un soroll seguint una... en aquest cas, normalment es fa servir una distribució de la Laplace. Llavors, la definició, que és aquesta d'aquí, que no hi entraré, la idea és que si nosaltres tenim una distribució, que és la que estem calculant, el que volem és que el resultat de l'afegir, quan es modifica la base de dades perquè afegim o traiem una persona, la distribució resultant doncs estigui dintre d'uns marges. I llavors tindrem més privadesa si els marges són més petits. Això és el que intento representar en aquesta figura. O sigui, això seria la distribució que tenim per la nostra base de dades i llavors el que ens diu la definició és que si afegim o traiem un registre, volem que la nova distribució estigui aquí encaixonada entre les dues línies vermelles de la figura. I llavors, bé, doncs, aquí seria ja el que faríem de càlculs, perquè nosaltres tenim que la mitjana ens dona 3.300 i si afegim un registre doncs, ens dona 3.450. Aquí tindríem la distribució d'una i aquí l'altra. Llavors, bueno, si el valor d'afegir un registre doncs no és el valor d'afegir un registre no canvia excessivament, doncs ens passarà que està dintre del diguem-ne de l'interval. On formalment això es defineix en base en el que és el nivell de privadesa i a més s'ha de tenir en compte el que és la sensitivitat de la funció, perquè per exemple, si nosaltres considerem el cas de la mitjana i tenim molt pocs registres i no podem assegurar que en tinguem molts, aleshores el que ens passarà és que la sensitivitat de la funció és molt alta i llavors per assegurar-nos que el resultat si s'assembli a l'original hauríem d'introduir molt de soroll. Aquí en l'exemple concret he parlat de la funció numèrica, de la mitjana, que lliga amb l'explicació del començament, però existeixen altres mecanismes, també per privadesa diferencial, per funcions no numèriques i per xarxes neuronals o deep learning. O sigui, la mateixa definició formal serveix per a altre tipus de models. I l'objectiu és com diu la mateixa definició, és que el fet d'afegir un element no ha de variar significativament el resultat i llavors això vol dir que nosaltres tenim unes solucions en principi que són robustes a atacs de pertinença. Un atac de pertinença és saber que el resultat s'ha calculat amb un cert registre, com seria el cas de poder deduir que del resultat, deduir a partir del resultat que els ingressos de Dona Dolia eren a dintre de la base de dades. Llavors, un model alternatiu que van definir és, en lloc de suposar aquesta, diguem-ne, no variació en relació al fet d'afegir o treure un registre, una manera alternativa de veure-ho és, quan obtenim un resultat, volem que aquest resultat pugui ser obtingut de moltes maneres diferents. És el que en diem un resultat recurrent. O sigui que, si nosaltres veiem el resultat, no puguem dir, val, això ha estat així perquè la base de dades original era aquesta. Amb la idea de,
doncs, que si hi ha moltes bases de dades alternatives, doncs una persona pot dir, no, aquesta, jo no hi era en aquesta base de dades, que seria això, no? Que don Adolia diu, val, doncs aquí hi ha aquest valor, que és molt gran, però jo no hi era. Pot ser una altra gent que estava, que tenia els seus ingressos a dintre de la base de dades. La manera d'implementar-ho, això, formalment, és similar. O sigui, nosaltres, no, com abans, fem la pregunta, la persona no accedeix a les bases de dades, això no ho veu, només simplement veu el resultat. I el que farem és fer uns càlculs i després doncs, donarem un valor que no serà exactament el que s'estava calculant. De la mateixa manera que abans no estaven calculant realment la mitjana perquè estàvem introduint un soroll. Com ho fem, això? Bé, la idea, d'acord amb el que he dit, és que no volem un valor que no ens doni a una única possibilitat. O sigui, una manera de fer-ho és, suposant que tenim un conjunt de bases de dades possibles, i llavors per cada un d'elles calculem un model, que pot ser, doncs, diguem-ne, el que seria la mitjana, o pot ser un model més complicat, com un arbre de decisió o un assessor neural. Llavors, el que fem és, amb molts d'elles, doncs, construïm el model. I per exemple, tenim aquí, en aquest exemple d'aquí, perdó, diguem-ne, a la banda de baix el que tenim són bases de dades possibles, són conjunt de, per exemple, de sous o de, en general, valors de registres, conjunt de registres. Llavors, per exemple, amb aquesta base de dades, no, suposem que sigui un cas sense... un conjunt d'uns pocs registres, doncs el que obtenim és aquest model d'aquí. I després, si ho fem amb aquesta base de dades d'aquí, llavors el que obtenim és aquest d'aquí. Però resulta que si ho fem amb aquestes tres, també obtenim aquest model. D'acord? I després resulta que si repetim el procés amb diversos casos, obtenim aquest d'aquí. I si en tenim uns altres, obtenim aquest d'aquí. Llavors, la definició el que ens diu és que nosaltres seleccionarem un model on hi haguin un conjunt de bases diferents, diguem K, on siguin, que siguin suficientment diferents i que no amb la idea de que no comparteixin registres. I això és per tal d'evitar tests de pertinença, perquè evidentment si cada vegada tinguéssim la mateixa persona en la base de dades, aleshores podríem deduir doncs, que aquesta persona hi és. Aquí hi ha un exemple d'això corresponent al segon exemple que he donat abans. Aquest seria el... Ups, què ha passat aquí? Perdó. Aquest és l'exemple d'abans, on a més aquí tenim el sou de Don Abdulia. Val? Llavors, aquí podríem procedir d'aquesta manera, amb aquests i potser altres valors, si tinguéssim. Llavors, aquí el que tenim és que hi ha diferents conjunts de dades que donen el mateix valor. El mateix valor de mitjana. Aleshores, en aquest cas, podríem donar que el que és aproximat de la mitjana seria aquest 3.000. Això és amb un exemple molt senzill. Tenim només els números i calculem les mitjanes d'aquests ingressos, però podem fer, en alguns casos, el mateix amb models més complexes. Hem treballat amb arbres de decisió i passa que podem construir també models que són recurrents. O sigui, en aquesta figura el que tenim és en aquest eix, cada punt seria un model diferent, perquè nosaltres el que hem fet ha estat generar un munt de models i els hem comparats uns amb els altres. Llavors tenim uns models, que són els que hi ha a l'esquerra, que apareixen molt i molt i moltes vegades. Tenim de l'ordre de 10 a la 3, de milers de vegades. I en canvi tenim uns altres, que són els que hi ha aquí, que són models cada vegada diferents. Llavors, esclar, des d'un punt de vista d'aprenentatge automàtic, el fet de tenir un model recurrent no és suficient,
Nosaltres no volem només que el model, diguem-ne, ens asseguri la privadesa, sinó que també volem que el model sigui bo. Llavors, com havia dit al començament, que sigui bo vol dir que es pot tenir, bueno, que la predicció, diguem-ne, és bona. Llavors, aquí hi ha un exemple, hi ha això. Bueno, hem pogut veure que sí que és possible trobar models que tenen una bona predicció. Aquí es veu aquí els resultats. O sigui, això és, els de capellà són que tenen una bona predicció i en aquesta dimensió en la freqüència. Llavors hi ha aquí uns que tenen, són models que tenen bona predicció i a més que apareixen moltes vegades. Llavors, la diferència entre els dos tipus de models de privacitat i de la manera de calcular, doncs, està en relació amb la funció. O sigui, mentre que en un cas el que tenim és que volem funció suau i garantim la privadesa amb el fet de que hi ha una... que el fet d'afegir un registre no canvia el resultat i llavors introduïm soroll. Llavors, per algun tipus de funció això va bé, diguem-ne que si nosaltres tenim una situació on tenim moltes dades i no hi ha dades que ens afecten el resultat de forma molt gran, perquè la sensitivitat de la funció és baixa, llavors això va bé, però podem tenir funcions que aquesta propietat no la tingui, però en canvi que són molt... on s'obté el mateix resultat moltes vegades. Això seria una funció de tipus recurrent. Aleshores, en aquest cas, encara que la funció no és suau, això també ens dona unes garanties de privadesa, perquè hi haurà molts casos diferents on nosaltres arribarem a la mateixa conclusió i, per tant, no podrem inferir, diguem-ne, si una certa persona és a la base de dades. L'exemple en el cas del sou, doncs podem obtenir el mateix resultat diverses vegades, sempre i quan no hi posem d'una obdúlia, perquè en aquest cas cada vegada obtindrem un valor gran i llavors si nosaltres considerem la intersecció, la trobaríem sempre ahir. Aleshores, en això no ens aniria bé, però podríem tenir un valor, doncs, que seria representatiu del sou mitjà. I un exemple de funció que és recurrent, que és un exemple, diguem-ne, de joguina, és una funció que simplement compta el número de registres en una base de dades. Evidentment, aquesta funció i diu si és parell o senar. Aleshores, evidentment, aquesta funció és recurrent, perquè només diu 0 o 1, si és parell o senar, però, en canvi, doncs, hi haurà moltíssimes bases de dades possibles amb el valor de 0 i moltes amb el valor de 1. I bé, amb això acabo ja. He presentat dos exemples que són bàsicament els casos més representatius del problema de privadesa. I, de fet, aconseguir una bona anonimització és un desafiament. És desafiament, és clar, si volem que les dades siguin útils, perquè si no, és molt clar el que hem de fer, simplement diguem-ne, les destruïm i ja està. Però si volem que siguin útils, aleshores és un desafiament, però a vegades és possible aconseguir un nivell de privadesa suficient pels objectius que tenim. I això és tot. I bé, la recerca que faig, evidentment, bueno, no l'he fet a sol, he tingut molts estudiants de doctorat i postdocs amb mi, però en especial el que esmento aquí ho he fet amb el Guillermo Navarro, la Universitat Autònoma, i amb la meva estudiant a l'Universitat de Hofde, a Novoda Senavirande. I això és tot. Gràcies, de nou. Molt bé, moltes gràcies. Crec que ens has visualitzat molt bé la visió aquesta. Com hem comentat abans, si voleu anar posant preguntes al xat, doncs ho anirem contestant. Sí que jo, en principi, volia comentar, de vegades amb comitès d'ètica, no? Diuen, hem dit i les dades les evitem. Hi ha la fórmula màgica, no? Es podem dir, utilitzes això o allò, podem donar una recepta?
La recepta, no, és difícil. Bueno, els models aquests que he esmentat de privadesa diferencial i canonimitat són els més estàndards, però solucions màgiques sí, no, sí. No, no. Però una mica perquè es puguin, diguem, explicar de manera, no, àgil. S'ha fet això, s'ha fet allò, no? I per tant, qualsevol tipus d'indici, doncs, seria detectat, no? Sí. Molt bé. Hi ha alguna pregunta, comentaris? I en els xats no en veig, en els... les preguntes no en veig. Mira, sí, a YouTube, Josep Sedentí Rubio felicita la conferència. Molt bé, tenim una felicitació. També l'Anna Ripoll, doncs no preguntes, vol dir que has estat molt clar. I els Cecília Angulo, que estan aquí presents i fan el seu comentari. Alguna... Bueno, el camp és molt obert i cada vegada doncs, ens hi trobem, no?, parlant més. Jo volia destacar que el tema que ha tractat en Vicenç és molt, molt convenient en aquest temps, en aquest moment, perquè per una banda tenim la voracitat de captació de dades que hi ha per alimentar la intel·ligència artificial, que és una cosa que abans ho comentava un altre membre de la secció, que finalment la intel·ligència, perquè hi sigui, ha de tenir dades. I, per altra banda, hi ha la protecció de l'individu, que és una cosa que els governs, l'administració europea, la Unió Europea sobretot, doncs, ha vetllat perquè hi sigui. Davant d'aquesta voracitat que hem tingut en els darrers 20 anys, des que va començar internet a ser molt popular, doncs hi ha hagut una mena de festa descontrolada de captació de dades de tothom. I llavors és en aquest moment que s'ha començat a posar-hi fre i és quan sorgeixen les tensions. Hi ha qui diu que sense privadesa l'economia avançaria més de pressa i tots seríem més rics, i hi ha qui diu que justament la privadesa, doncs, és una oportunitat perquè Europa pugui desenvolupar tecnologia pròpia innovadora, igual que ho fa en altres àmbits com la preservació del medi ambient, no? De fet, preservació de privadesa i preservació del medi ambient són paral·leles en molts àmbits, no? I bueno, una qüestió que passa per aquestes coses que el Vicenç ha explicat. Ens pregunta Joan Solà Morales, diu, fins a quin punt l'origen d'aquests problemes d'anonimització tenen l'origen en queixes o reclamacions per part d'usuaris concrets? És més, surt una mica més d'iniciativa o és perquè la gent ataca, no? Bueno, alguns dels atacs que s'han fet, de fet, han vingut des del món acadèmic. O sigui, clar, hi ha una part que no és ben bé que sigui de gent concreta. Hi ha hagut casos que sí. Per exemple, el cas d'AOL era un cas que es va portar als tribunals. Hi ha hagut altres casos que també s'han portat als tribunals. És una mica de tot. Crec que, clar, el que és important és que la gent... Des del meu punt de vista, és important que els investigadors puguin mostrar que hi ha coses que es poden fer. Perquè a vegades, des de les empreses, dona la impressió de que bé, ells necessiten les dades i que, per tant, tot ha de ser lícit, perquè si tu vols tenir un bon recomanador, doncs t'han de llegir el correu i han de saber tot el que compres. I llavors, això crec que és important de dir que això no és així, que no cal tot. No, vull dir que no cal que facin servir tot i que tothom hagi de tenir tot de nosaltres. Crec que això és important. Però a l'hora de qui causa el tema, això no, crec que és una mica de tot. Uh-huh. La comunitat europea amb això, amb la llei del GDPR i tot això, també estira aquest camp, que potser sense això tampoc no hi seria. No es veuria tant l'interès. Uh-huh. Tenim dues preguntes més. En Josep Puyol diu que ens en sortirem amb la gran quantitat de dades que es maneguen de nosaltres d'una manera legal o il·legal? Ens en sortirem. Aquesta pregunta. No ho sé, és difícil. Uh-huh. Bueno, hi ha, clar, també hi ha el tema de si les dades es queden a Europa o se'n van a fora i tot això. Uh-huh.
Tenim una altra pregunta també de Cecilia Angulo, que diu, es pot mantenir la privadesa mentre es manté alhora el fairness? Jo, mira, mantenir-ho tot, és clar, és difícil, però en principi sí, jo crec que es pot. Hi ha combinacions que sí que es poden mantenir. Jo crec que al final hi ha una part que és que quan, per exemple, quan es parla d'aprenentatge automàtic, sempre dona la impressió, o abans sempre donava la impressió de que el que guanyava era una bona predicció i que això estava per sobre de tot. Però després, ara, doncs ara ja hi ha tots els temes de explanabilitat i tot això, no? O sigui que quan es construeixi un model, un vol més coses, no n'hi ha prou que diguis, no, el model l'encerta molt, vol saber per què passa això, que no hi ha biaixos, doncs crec que en aquest sentit la privadesa és un element més. A l'hora de construir el model, doncs has de tenir en compte no només de que tot vagi molt bé, sinó que bueno, doncs el fairness també, no? No volem que segons quines decisions no, es facin en base a unes variables que potser no volem fer servir i que hi haguin uns viatges que no volem que hi siguin. Hi ha dues preguntes més. L'Ulisses Cortés ens demana què passa amb les dades, amb les bases de dades grans i dinàmiques? Ah, això és un... Te les posen difícils. Sí. O sigui, amb bases de dades estàtiques és bastant clar el que es pot fer. Amb bases dinàmiques és bastant més complicat, sobretot perquè el que passa és que si tens una base de dades dinàmica i vols anar donant diguem-ne resultats, el fet de que tu vagis aplicant mètodes de privadesa de forma independent, això no funciona, perquè quan combines els resultats, doncs pots deduir coses. I llavors és més complicat. I és clar, això dependrà de com ho facis. Si cada vegada apliques el mateix mecanisme de protecció i ho tens tot ben en compte, doncs ho pots arreglar. Si no, diguem-ne, cada vegada tens un tècnic diferent i aplica una manera diferent, doncs llavors és difícil, perquè és, al final és el mateix que quan poses soroll. Si tu vas posant en un número un soroll moltes vegades i al final fas la mitjana, doncs tu trobaràs el valor al final el que tenies al començament. Doncs és una mica semblant. Una altra pregunta en tenim. Jordi González diu, felicitats. Es podria implementar aquesta privadesa en dades visuals de persones com en la videovigilància? Això també és una... Això sí que és molt complicat. Protegir imatges, això és un tema molt, molt difícil, perquè, per exemple, hi ha alguns estudis que mostren que si només fas un difuminat de la cara, això no és suficient. Uh-huh. Això és difícil. Bueno, caldria veure exactament quin tipus d'imatges es refereix, no? Però... Sí, sí, però hi ha processat que busca. Hi ha tot el processat d'imatges. Molt deep. Sí, jo no treballo amb imatges, no, això no ho sé, molt bé, però és un tema molt... És difícil, el tema de la imatge. No, però el fet d'extreure a més, el problema és que no només és la persona que hi ha, no sé exactament a què es refereix, però no és només la persona que hi ha, el fons de la imatge pot contenir informació molt rellevant per una persona que pot saber quin lloc és i per tant, a partir del context, saber fins i tot la persona que hi ha en la imatge, encara que aquesta persona estigui difuminada, no? Uh-huh. D'acord. Doncs no tenim més preguntes. Agrair-te el que ens hagis fet aquesta xerrada, que és un tema especialment rellevant i motivador en aquests temps, si ja ho hem vist, perquè ha estat animat aquesta fase de preguntes. Agrair-te i la benvinguda oficialment ara ja també com amb discurs i tot de presentació. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs moltes gràcies i concloem aquí la sessió. Molt bona tarda a tots i seguirem fent xerrades interessants com aquestes. Molt bé. Adéu. Adéu.